La meva primera conferència a Barcelona va ser per criticar la solució que en el seu moment es van deixar colar els alcaldes de Tarragona i Reus sobre l'AVE. Aquella decisió ha condicionat tota la resta. És una decisió estratègica gravíssima. Ens vam deixar perdre una gran oportunitat. De fet, som l'única capital per la qual l'AVE no té parada. Bé, ja ho senten. Molt bona nit. Declaracions d'aquest mateix matí de l'alcalde Ballesteros, que culpa els seus antecessors de la pèrdua de serveis de l'estació de trens de Tarragona a Ciutat, que amb el nou corredor del Mediterrani arribarà a perdre els trens de llarg recorregut. En qualsevol cas, l'alcalde planteja fer-los arribar trens de llarga distància o d'alta velocitat a la mateixa ciutat, aprofitant el tercer fil d'ample internacional per la línia de la costa. És la resposta de l'alcalde a la reivindicació que feia ahir la plataforma de promoció del transport públic, que proposava, recordem-ho, un enllaç a Altafulla per tal de fer arribar a través del tercer fil els trens d'alta velocitat a l'estació de Tarragona Ciutat. De seguida us ho expliquem, abans, però, repassem la resta de titulars amb novetats d'aquesta mateixa tarda. La regidora de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona, Beatriz Pérez, deixa el partit i passa a ser regidora no adscrita, al·legant motius personals. El grup taronja, que passarà a tenir menys regidors que Esquerra i el Partit Popular, li demana que retorni l'acta. 3.000 estudiants nous han entrat en algun dels graus de la Universitat Rovira i Virgili pel proper curs. Medicina, amb una nota de tall de 12,34 sobre 14, és el grau més sol·licitat, seguit d'infermeria, psicologia i fisioteràpia. L'acampada jove ja ha obert les portes a la novena edició a Montblanc, on s'hi esperen més de 30.000 joves que durant 3 dies des d'aquesta mateixa nit gaudiran de xerrades, actes polítics i una vintena de grups, com per exemple avui mateix la Pegatina o Espencat. El Nàstic ha presentat avui 6 nous jugadors per la propera temporada, una combinació de joventut i experiència que ja han començat a preparar la pretemporada. Des del club anuncien que encara quedarien almenys 4 fitxatges més per aquesta temporada. Són les notícies més destacades que ens deixa aquest dijous 13 de juliol del 2017. Si ens acompanyen, les ampliem de seguida aquí al Notícies 12. Benvinguts. Ja ho han sentit, només començar. Per l'alcalde de Tarragona, la culpa que els trens de llarga distància deixin de passar per dins de Tarragona, un cop estigui operatiu el corredor del Mediterrani, és culpa dels exalcaldes de Tarragona i de Reus, Nadal i Pérez, que van decidir, recordem, ubicar l'estació de l'AVE a Perafort. Per Ballesteros, l'única solució que creu que hi ha és fer arribar el tercer fil fins a la ciutat. L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, lamenta que els trens de llarga distància deixin de passar per dins de Tarragona quan el corredor del Mediterrani entri en funcionament. Ballesteros tenia clar que això acabaria passant i ho atribueix tot a la decisió de situar l'estació de l'AVE a Perafort, que va ser dels alcaldes Nadal i Pérez, de Tarragona i Reus, respectivament. La meva primera conferència a Barcelona va ser per criticar la solució que en el seu moment es van deixar colar els alcaldes de Tarragona i Reus sobre l'AVE. Aquella decisió ha condicionat tota la resta. És una decisió estratègica gravíssima, ens vam deixar perdre una gran oportunitat. De fet, som l'única capital per la qual l'AVE no té parada. L'alcalde diu, però, que ara ja no és temps de lamentar-se i que s'han de buscar solucions perquè Tarragona no deixi escapar els trens de llarga distància. Precisament, Ballesteros ha confirmat que d'aquí poc es reprendran les obres del tercer fil, el que ha dit que seria una molt bona notícia per solucionar aquesta situació. Aquest matí el president de l'autoritat portuària m'ha confirmat que el tercer fil està a punt de començar de reprendre de nou les obres, per tant és l'única oportunitat per nosaltres i aquesta l'hem d'agafar com un clau roent. I és que l'alcalde no veu altra solució que no passi el tercer fil per Tarragona. Diu que aquesta seria l'única forma per fer-hi arribar els trens de llarga distància i també podrien arribar-hi a Tarragona Ciutat alguns avants i aves. A banda del tercer fil, Ballesteros també diu que s'ha d'apostar per la línia coneguda com la Y, que ha de connectar els trens de València cap a Tarragona i a banda ha d'enllaçar Tarragona Ciutat amb l'estació de l'AVE. Amb aquesta Y ferroviària, nosaltres podíem tenir llançaderes 10 minuts abans de cada AVE.
amb el qual amb tren des de Tarragona podies agafar l'AVE. Però si a més amb això li hem posat abans el tercer fil, per la pròpia estació de Tarragona poden passar les altres prestacions. Aquesta és l'única solució, una mala solució, però és l'única solució degut a aquella errada de planificació de fa uns quants anys que ja no podem resoldre. No es reinvertirà ni es redissenyarà l'AVE, per desgràcia, almenys en els propers 50 anys. Un cop es tornin a iniciar les obres del tercer fil, Foment va confirmar que tindrien una durada de 2 anys. Notícia d'aquesta mateixa tarda, la regidora Beatriz Pérez ha anunciat que deixa el grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tarragona i passarà a ser regidora no adscrita. Pérez ha manifestat falta de comunicació amb el grup municipal de Taronja, que li ha demanat que retorni l'acta de regidora com havia promès en accedir al càrrec. Beatriz Pérez ha presentat la seva renúncia com a regidora del grup municipal de Ciutadans i passarà a ser regidora no adscrita. Pérez ha assegurat que ha pres aquesta decisió per raons estrictament personals. També ha manifestat la falta de comunicació amb el seu grup polític. S'han pres decisions al grup, decisions importants i a vegades no tan importants, i a mi doncs, no se m'ha tingut en compte, i jo crec que amb un grup municipal s'ha doncs, de tindre comunicació, i jo crec que és un punt important, no? Perquè tots els regidors doncs, puguem anar a una i es faci una bona feina des del grup municipal. L'ara ja regidora dels Taronges va entrar en el lloc de Lorena Roldán, quan aquesta va ser elegida diputada al Parlament de Catalunya. Ara seguirà a l'Ajuntament de Tarragona com a regidora no adscrita. D'altra banda, el grup de Ciutadans ha instat a Beatriz Pérez que retorni l'acte tal i com es va comprometre en el pacte antitrànsfuga que van signar els regidors de la formació. Amb aquesta renúncia, Ciutadans passa a tenir 4 a 3 regidors i, per tant, tindrà menor representació que Esquerra i el Partit Popular. Bé, estarem pendents dels efectes que tinguin les properes hores aquesta notícia, que per cert, encara a l'Ajuntament de Tarragona, aquesta mateixa tarda, un grup de treballadors del consistori ha fet pública la seva queixa davant la moció que el PSC vol presentar al proper ple municipal sobre el referèndum de l'1 d'octubre. Creuen que en aquesta moció s'utilitzen els treballadors de forma partidista i volen que es retiri el text. Els socialistes, en canvi, diuen que el seu objectiu és protegir els funcionaris. Part dels treballadors de l'Ajuntament de Tarragona critiquen el posicionament dels electes del PSC envers el referèndum de l'1 d'octubre, després que aquest grup pretengui impulsar una moció en el proper ple en què s'insta a protegir el funcionariat perquè no hagi de col·laborar en l'exercici de les seves funcions públiques amb cap iniciativa que no tingui cobertura legal. En aquest sentit, part de la plantilla ha mostrat el seu malestar. Entenen que s'està utilitzant de forma partidista els treballadors municipals i demanen la retirada de la moció. Els funcionaris no han de ser objecte de motius polítics i si no se'ls ha d'utilitzar per tirar endavant aquesta qüestió. Els treballadors han recollit el seu posicionament en un manifest que de moment ja ha signat el 10% de la plantilla, 130 dels 1.300 treballadors. Durant la setmana vinent, els impulsors de l'iniciativa seguiran recollint signatures davant la seu de l'OMAC i l'Ajuntament. En el manifest, els treballadors argumenten que la convocatòria de referèndum encara no s'ha dut a terme i no es coneix el marc jurídic que l'empara. També que cap sindicat refendre la moció presentada pels socialistes, que asseguren té finalitats instrumentalistes i partidistes. Des del Partit Socialista, per la seva banda, es defensa l'objectiu proteccionista de la moció. El que estem fent és un posicionament polític d'alerta que qualsevol decisió que es prengui d'organismes o estaments que estan per damunt de l'Ajuntament de Tarragona en cap cas es contravingui la legislació actual i sobretot que no posi en cap atzucac a cap dels funcionaris municipals. La moció que ha provocat la polèmica es debatrà en el ple municipal del 21 de juliol. Deixem de banda la política i obrim ara plana de successos perquè una persona ha mort aquesta tarda en un accident de trànsit a la C-14 a l'altura d'Alcover. La víctima mortal, un veí de la Canonja de 34 anys, conduïa un turisme que ha xocat frontalment contra un camió al quilòmetre 22 de la carretera en sentit Reus a 3:15 de la tarda. Fins a 6:15, de fet, la carretera ha estat completament tallada i s'han fet després desviaments per la C-37, que s'ha obert en pas alternatiu.
I afegim encara que la Guàrdia Civil, en col·laboració amb la Guàrdia Urbana de Tarragona, ha detingut 6 persones per suposada implicació en el cultiu i elaboració i tràfic de drogues, pertinença a organització criminal, robatori i també frau elèctric. La detenció s'ha fet arran de 2 registres practicats ahir als barris de Bonavista i de Can Clar de Tarragona, on es van localitzar 250 plantes de marihuana i també estris pel seu tractament. Els detinguts, 5 homes i una dona, han quedat en llibertat a l'espera de passar a disposició judicial. Els estudiants que començaran aquest proper curs a la universitat ja poden saber si han estat acceptats a la carrera que van demanar. Avui s'han fet públiques les dades de la primera assignació de places universitàries. I aquests que veuran ara són els graus més sol·licitats, començant, encapçalant en el cas de la Universitat Rovira i Virgili, per al grau de Medicina, amb aquesta nota de tall de 12,34 sobre 14. Li segueixen els graus d'Infermeria, Psicologia i Fisioteràpia. 4 graus, per tant, encapçalant de l'àmbit de les ciències de la salut, seguint d'un grau de lletres el de la carrera de dret a la Universitat Rovira i Virgili. Però quines han estat les notes de tall més altes a la Universitat Tarragonina per aquest proper curs? Doncs són aquestes, habituals també, per cert, en carreres de ciències, en els graus de bioquímica i biologia molecular, en les diferents combinacions, també biotecnologia i, com dèiem, també el grau de medicina, que encapçala en aquest cas els dos rànquings, el dels graus més sol·licitats i també el de les notes de tall més elevades. A la Universitat Rovira i Virgili, 3.000 estudiants nous han entrat per cursar en el proper curs alguna de les carreres. Si fa unes setmanes hi havia nervis per conèixer les notes de la selectivitat, aquests dies hi ha neguit per saber si els futurs universitaris han entrat a la carrera que van demanar en primera assignació. A la Universitat Rovira i Virgili entraran al proper curs gairebé 3.000 estudiants nous, uns 90 menys que el curs anterior. Des de la URB qualifiquen aquest petit descens de normal i parlen d'estabilitat. Pel que fa als estudis més demandats a la Universitat de casa nostra, Medicina és la carrera més sol·licitada. Més de 200 persones han demanat estudiar-la i la demanda ha triplicat el nombre de places que s'ofereixen. Infermeria, Psicologia, Fisioteràpia i Dret completen el top 5 dels estudis més demandats. Si ens fixem en les carreres de la URB que tenen la nota de tall més alta, la doble titulació de Bioquímica i Biotecnologia encapçala el rànquing amb un 12,6 i també apareix entre els 10 estudis del sistema universitari català amb les notes de tall més altes. A la URB hi ha una vintena de graus on només és necessari el 5 per poder-hi accedir. Des d'aquest dijous ja es poden començar a matricular els nous estudiants i si no han estat de sort i no han arribat a la nota, poden esperar del 25 al 27 de juliol que es coneixeran les segones assignacions. Bé, abans de començar el curs universitari, encara tot un estiu per endavant, que segur molts joves aprofitaran bé, com ja ho estan fent segurament a aquesta hora. Els més de 30.000 joves que aquest matí han començat a arribar a Montblanc, on ja ha començat l'acampada jove, aquest mateix vespre amb els primers concerts. El Festival Politico-Musical dels Països Catalans arriba enguany a la 22a edició. De fet, ja fa 9 anys que es celebra a la Conca de Barberà. La cua per entrar a l'acampada jove 2017 va començar ahir. Milers de persones vingudes d'arreu del país ja són a Montblanc per gaudir de 3 dies de música en directe. És la 9a vegada que el festival organitzat per les joventuts d'Esquerra Republicana fa parada a la capital de la Conca de Barberà. Els primers de la cua van ser ahir molt matiners. Diuen que ser els primers els permet aconseguir el millor lloc per col·locar les tendes de campanya. I bueno, hem vingut aquí una mica molt abans a passar-ho bé i a fer festa ja avançada, la bona prèvia. Sí, de fet estem aquí des de les 2. Des de les 2 d'ahir, sí. I bueno, ens vam conèixer, de fet, bueno, jo no venia amb ells, venia amb tota aquesta gent de per aquí darrere i ens vam conèixer ahir i bon rotllo l'acampada jove. De les 2 la calor mata. Sí, la calor mata molt, la calor mata molt. Jo crec que ser els primers i pillar el lloc que compensa bastant. Compensa molt. I aquest dijous, abans de les 12 del migdia, s'han obert les portes del recinte del festival, amb l'objectiu que l'entrada dels joves sigui esglaonada durant tot el matí i no hi hagi aglomeracions. Doncs sí, la veritat és que estem molt contents, hem obert portes de l'acampada jove 2017, ja és la 22a edició. Aquest any doncs, teníem molta gent esperant a fora, ja és una situació doncs, que ve des
des d'uns anys enrere, que el dia abans doncs, ja hi ha gent esperant i per tant com ho teníem més previst ho hem organitzat d'una forma diferent perquè la gent doncs, pugui estar més còmoda i passar l'espera d'una forma més agradable. I només a arribar els joves han començat ja a preparar les tendes on dormiran els propers 3 dies. S'espera que més de 30.000 persones passin fins dissabte per l'acampada jove, on a banda de la música tampoc hi faltaran les xerrades polítiques. I tot plegat no seria possible sense l'exèrcit de voluntaris de les GERC, que ja fa dies que treballen perquè el festival surti a la perfecció. És més, seria absolutament impossible i per tant doncs, l'acampada és un projecte col·lectiu, és un projecte que no depèn, com ha anat demostrant al llarg dels seus relleus, que no depèn de cap persona, que és una cursa de relleus i que per tant doncs, implica un treball d'organització, de coordinació molt gros, moltíssima gent que ho està deixant tot i des d'aquí també doncs, no puc fer menys que agrair-los-hi. I els primers concerts arrenquen ja aquest dijous amb Miquel del Roig, Cheik, La Pegatina i Espencat, entre d'altres. I mentre alguns gaudeixen ja de l'acampada jove, d'altres aprofiten l'estiu per aprendre i per formar-se, per exemple, en un dels 11 camps de treball que es fan aquí al Camp de Tarragona. Aquest estiu la Direcció General de Joventut té registrades 338 activitats de lleure, la majoria casals d'estius, colònies, acampades, rutes i també camps de treball. En total s'han contractat, atenció, més de 2.600 monitors i participaran més de 19.000 infants i joves com els de 14 a 16 a 17 anys, que aquests dies estan rehabilitant espais comunitaris de diversos edificis del barri de Riuclar, de Tarragona, i que aquest matí hem anat a visitar. Altafulla, Torredembarra i Tarragona acullen aquest estiu diversos camps de treball de caire mediambiental i patrimonial. Al barri de Riuclar de Tarragona, una trentena de nois de 14 i 17 anys estan rehabilitant les escales dels habitatges. Ara ja estan polint els últims detalls i envernissant les baranes. Crec que és un guany to guany, no? Guanyen tots, guanya el barri i guanyen la gent jove. Per què? Perquè aprenen a conviure, a veure quina és la realitat del barri, quines són les necessitats, i els barris els agafen amb les mans obertes. Ara estan fent accions de pintar escales, zones comunitàries, i la veritat és que la gent està contenta. Aquest matí, membres de Joventut de la Generalitat i de l'Ajuntament de Tarragona han visitat el camp de treball de Riuclar per veure com avancen les accions que estan duent a terme. També han fet entrega d'uns diplomes que acrediten aquesta tasca social. Aportant el treball individual, milloren l'entorn comú. Els camps de treball, que són aquesta aposta de la Direcció General de Joventut per tenir un estiu de qualitat, però a més amb un compromís social i amb un compromís també envers el territori, ja que és un espai on els joves, més enllà d'omplir el temps de lleure de l'estiu, doncs dediquen el seu temps a contribuir per transformar l'entorn. A Catalunya hi ha 54 camps de treball, dels quals 11 estan a Tarragona. A més, també hi ha un programa de camps internacionals on hi participen joves de 18 a 25 anys. Molta feina tenen doncs, en aquests camps de treball i, de fet, d'altres joves també venen a l'estiu a Catalunya, en aquest cas, però per passar unes vacances en pau, lluny de la seva vida en els camps de refugiats. Estem parlant dels nens i nenes sahrauís que cada estiu venen a diferents pobles del Camp de Tarragona i que ahir van ser rebuts per l'Ajuntament de Torredembarra, qui els va lliurar alguns obsequis de benvinguda. Torredembarra ha donat la benvinguda a 4 sahrauís que han vingut amb el projecte Vacances en Pau 2017. 3 d'ells tenen 10 anys i es quedaran tot l'estiu a Torredembarra. I una altra nena passarà les vacances a Bonastre amb la seva família d'acollida. Tots 4 han estat rebuts a l'Ajuntament de Torredembarra i els han lliurat obsequis de benvinguda. Y este año quisimos retomar el tema con el ayuntamiento para ver si conseguíamos las previsiones iniciales eran colocar uno o dos niños y la verdad es que ha sido una acogida muy buena. El projecte fa temps que es realitzava, però els darrers 4 anys es va deixar de fer, ja que les famílies d'origen no van apuntar cap nen per venir a Catalunya. Les activitats que s'han organitzat són tots aquells casals que ofereix l'Ajuntament i llavors doncs, ells estan durant tot l'estiu a través de les seves famílies acollidores poden doncs, utilitzar qualsevol servei municipal. El programa l'organitza el Front Polisario i l'objectiu principal del projecte és que els infants puguin passar un bon estiu, allunyats del desert i dels camps de refugiats on viuen durant la resta de l'any.
El port de Tarragona ha assolit el milió de caps de bestiar exportats des que es va iniciar aquest servei l'any 2012. El tràfic d'animals vius va començar amb l'objectiu d'afavorir la dinamització de l'economia ramadera. El creixement és constant, fet que posiciona el port de Tarragona com el segon port de l'Estat i el tercer d'Europa en aquestes mercaderies. Els principals països receptors de bestiar són àrabs, com per exemple Líbia, seguit d'Egipte, el Líban, Algèria i Turquia. Els animals vius provenen de la ramaderia catalana d'Aragó, del centre de Madrid i del sud de França i Bèlgica. I parlem ara de gastronomia i de la cinquena edició del Dimecres Tapa, que ahir va començar a Montblanc, la ruta gastronòmica organitzada per l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Conca de Barberà. Va arrencar ahir a la nit amb la participació de 19 establiments aquest any. Una proposta per tots els dimecres d'estiu basada en tapes i en vins de la DO Conca de Barberà. La nostra tapa enguany és un pa de vidre amb una cipieta estufadeta, amb un sofregit de ceba, vi blanc, una mica d'herbes. Això, la sèpia va pel damunt del nostre pa de vidre. Hem fet un alioli amb tinta de calamar i una miqueta de ceba caramelitzada. Aquesta és una de les tapes que es pot degustar els dimecres d'estiu a Montblanc. Ahir va arrencar una nova edició, la cinquena ja, del Dimecres Tapa, una ruta culinària per una vintena d'establiments de Montblanc, que s'allargarà fins a finals d'agost. Organitzada per l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la Comarca, la ruta arriba plenament consolidada. Enguany, asseguren, han optat per unes tapes de més qualitat. Després del cap de 5 anys, o sigui, primer ja era una aposta bastant atrevida, com comentàvem aquest dematí, de per què fer-ho un dimecres, si tothom ho fa un cap de setmana, i el dimecres semblava que era difícil. Bueno, quan ja hem vist que sembla que és una bona idea sortir el dimecres, doncs bueno, anem esforçant-nos a cada vegada doncs, servir una cosa millor, vull dir que la gent tingui realment una experiència gastronòmica com a mínim a provar les tapes del dimecres, tapes al Montblanc. Les creacions són molt variades, sardina marinada amb guacamole, calamarsons camuflats o bomba de patata amb pop, o aquesta que elabora el restaurant Cau Jordi. Bueno, la tapa és un melós amb costella de tocino, amb una salsa agridolça, que està feta amb soja, vinagre de Mòdena i sucre. Sí, és una campanya que funciona i damunt el més important és que doncs, a conèixer el teu producte i bueno, és molt important que la gent degusti plats nous, per això cada any ens estem esmerant una miqueta més, crec que enguany hi ha més nivell que l'any passat, no? Perquè l'any passat crec que va ser una mica fluixet. El públic que hi participa és majoritàriament montblanquí, tot i que també hi ha turistes que aprofiten els dimecres per degustar les creacions dels restaurants de la vila. Tot plegat serveix per reactivar la restauració a l'estiu després dels mesos d'hivern. Sembla mentida, però sí, la gent té ganes de sortir ara a l'estiu. Sembla que s'estan esperant també, perquè que fem un algo, que fem un... Bueno, això que fem el dimecres tapa per sortir també pel mateix, perquè l'hivern ha estat molt llarg, fa molt de calor, la gent té ganes de sortir a tombar. Els clients poden degustar les tapes per 2 euros i es pot maridar amb una copa de vi de la DO Conca de Barberà. I és que el dimecres tapa ha apostat des del primer dia pels vins elaborats a la comarca. Venen de gust aquestes tapes a Montblanc. Fem ara una pausa per la publicitat i de seguida tornarem. En aquest cas, però, per presentar-los els nous fitxatges del Nàstic. Els 5 que s'han presentat aquest matí i també un 6è que s'ha donat a conèixer aquesta tarda. En falten encara, però, uns quants per completar l'equip que ja ha començat els entrenaments de pretemporada. I entrarem a un bordell especial farcit d'actors, el Teatre Metropol, que donarà la benvinguda al Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Nosaltres hem visitat aquest matí aquest particular bordell. A la segona part de l'informatiu els oferirem un tast del primer de la dotzena d'espectacles que completaran el FIT d'enguany en la seva quarta edició. Comença demà i s'allargarà fins al 23 de juliol. Ho veiem tot plegat de seguida, tornant de la publicitat. No marxin, fins ara.
Ja tornem a ser aquí ara amb l'actualitat esportiva per presentar-los els nous fitxatges del Nàstic, 6 en concret. D'una banda, aquests 5 s'han presentat aquest matí. A la tarda se n'hi ha afegit un altre, que de seguida coneixerem. Encara en falten, diuen des del club, almenys 4. Al matí hem conegut els noms d'aquests 5 nous jugadors, que des d'ahir ja entrenen, i aquesta tarda hi hem afegit el nom d'Omar Perdomo. Presentació massiva de jugadors, la que ha fet el Nàstic aquest dijous. Un acte que ha mostrat les clares diferències entre l'aposta de la direcció esportiva de la temporada passada i la d'aquesta. D'aquesta manera, enguany, el Nàstic ha començat l'època de fitxatges, conjugant l'experiència del lateral procedent del Llevant, Abraham Minero, i el migcentre, ex del Mirandés, Michael Mesa, amb la joventut del central Carlos Blanco, procedent de la Juventus, i l'extrem Tete Morente, i l'últim en arribar, el migcentre Sandro Toscano, procedents els dos de la segona divisió B. Entre els més veterans, convencions de que s'està conformant una plantilla competitiva que amb esforç i treball pot fer grans coses aquest curs. Bueno, ya lo de la temporada pasada ya es pasado, hay que pensar en el presente. En el presente es que todos tenemos que estar muy ilusionados. Lo importante es trabajar como un equipo, empezar desde el primer día siendo un equipo y bueno, trabajar para hacer que los aficionados se sientan orgullosos de su equipo, nada más. Lo importante yo pienso que es la ilusión que tenemos que tener de hacer las cosas bien. Entre els més joves, la il·lusió per bandera i l'esperança de continuar millorant. Yo quería estar, aparte de la familia, jugar en España, que es para mí lo principal en mi carrera, y espero hacer un buen año, coger experiencia y ayudar al equipo el máximo posible. 5 fitxatges que, segons les previsions del club, seran la meitat de tots els que han d'arribar per a completar la plantilla. Una mica els que han marxat són els que tenen que entrar, i ens agradaria tindre una plantilla de 22 jugadors que no passés d'aquí, i aleshores algun jugador jove que s'està fitxant amb possibilitats de futur, que estigui a la Pobla, doncs que pugui jugar també amb el primer equip en un determinat. No? El primer de tots aquests, el canari Omar Perdomo, que el club ha fet oficial també aquest dijous i que arriba procedent del Tenerife. Alguns d'aquests jugadors ja han trepitjat el camp. Ahir a la tarda, de fet, Lluís Carreras va dirigir el seu primer entrenament del Nàstic i ja va comptar amb les 5 noves primeres incorporacions. D'una banda, Michael Mesa, Abraham Minero, Carlos Blanco i Sandro Toscano van estar ja ahir sobre la gespa. Això sí, qui no va trepitjar el camp va ser Tete Morente, que va entrenar al marge del grup. A la primera sessió també hi van ser diversos jugadors del filial. Precisament, Perales va ser porter de la Pobla fa la temporada passada i aquest any jugarà amb el primer equip. Els dos futbolistes de la plantilla amb contracte, que no van comparèixer en el primer dia de pretemporada, van ser Uche i Suzuki. I per cert, que el Gimnàstic de Tarragona ha tancat amb el Deportivo de la Coruña el traspàs del lateral dret Gerard Valentín. El futbolista gironí va ser un dels jugadors partícips en l'ascens a segona A i ha estat un fix en la rereguarda grana de les últimes temporades. Valentín tanca així una etapa de 3 temporades defensant la samarreta del Nàstic, sumant més de 60 partits oficials en Lliga. Un traspàs cap al Nàstic podria arribar a suposar un ingrés d'1 milió d'euros. Això sí, qui en principi no sortirà del Nàstic si no és pagant la clàusula de rescisió serà Bruno Perone, tot i els rumors que el col·loquen al Saragossa. Sí, que ell té contracte i no volen que marxi. Jo no sé quina quantitat ell pot ficar a la seva butxaca. Jo crec que tindria que ficar una quantitat molt elevada. Ara m'ha dit que si volia pagar la clàusula. A veure, si paga la clàusula sí que el deixarem marxar, perquè la seva clàusula és de 3 milions d'euros, no? I tanquem la plana esportiva explicant-los que els Jocs Mediterranis han sumat un nou patrocinador i en els pròxims dies se n'anunciaran més. De moment, Tarragona 2018 ha signat avui un conveni amb l'empresa Arcross, que té 5 de les seves 11 instal·lacions industrials aquí a la demarcació de Tarragona. Aportarà 100.000 euros, sumant ja, per tant, prop de 15 milions d'euros pels Jocs en sponsors. Els Jocs Mediterranis continuen sumant nous patrocinadors. Avui s'ha formalitzat la firma entre l'Ajuntament i Aircross, nova empresa patrocinadora d'aquest esdeveniment. Aquesta empresa del sector químic aportarà 100.000 euros que es destinaran als pressupostos dedicats a l'operativa dels Jocs. Per Aircross és un honor poder ser patrocinador i feliciten a l'Ajuntament per l'organització d'aquest esdeveniment. L'important aquí és felicitar-vos per haver aconseguit l'organització d'aquests Jocs i desitjar-vos que això sigui una oportunitat
primer per una manifestació esportiva de primer ordre, que clar, aquest és l'objecte principal, però també, com deia abans, una oportunitat per fer una injecció econòmica a la ciutat i a la regió, que jo crec que sempre són molt benvingudes. Des de l'organització, l'alcalde ha agraït l'aposta per Ercros als Jocs, tot i la situació econòmica en què es troba aquesta empresa. Era molt fàcil dir, escolteu, tenim complicacions econòmiques, tenim reptes importants, il·lusions, i la resposta va ser nosaltres hi hem de ser i hi serem. Per tant, ho agraeixo moltíssim. A dia d'avui ja hi ha entre 14 i 15 milions d'euros aconseguits a través de patrocinadors i empreses col·laboradores. La quantitat es podria engrandir abans dels Jocs, ja que s'ha anunciat que a finals d'aquest mes es formalitzarà una nova aportació amb una empresa del sector de l'automoció i ben aviat també s'anunciarà l'aportació de dues empreses més. Un bordell especial, farcit d'actors, aquest, donarà la benvinguda al Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Un espectacle poc convencional, el de la Dignità Autonome di Prostituzione, que convida l'espectador a escollir entre 16 píndoles teatrals. Un concepte, sens dubte, innovador de teatre que lliga amb la voluntat del FIT d'apostar per les noves dramatúrgies. El festival començarà demà i s'allargarà fins al 23 de juliol. En total, 12 propostes de diferents disciplines i per primer cop un concurs, el Young Fit. Les prostitutes, en aquest cas els actors de la Dignità Autonome di Prostituzione, ens conviden a endinsar-nos dins el seu particular bordell instal·lat dins el Teatre Metropol. La música de cabaret omple la platea del teatre per on passegen les particulars prostitutes que ofereixen les seves píndoles artístiques a diferents racons i habitacions del teatre. Allí negocien i conviden l'espectador a acompanyar-los al seu espai, on el client pot gaudir dels serveis de l'artista en una proposta de proximitat. Una proposta italiana que convida a reflexionar sobre la professió d'artista i que vol dignificar el teatre, que torna al Festival Internacional de Teatre de Tarragona per inaugurar la seva quarta edició després de deixar un record inesborrable l'any 2011. Siamo molto felici e onorati di essere stati richiamati qui a Tarragona in questo splendido festival che abbiamo inaugurato tempo fa, sì, mi pare, e siamo felicissimi di inaugurare anche questa edizione. Devo dire, il calore che abbiamo trovato qui in Spagna è un calore meraviglioso. L'espectacle fa 8 anys que gira per Itàlia amb notable èxit. És una proposta innovadora que interactua amb l'espectador, que pot escollir entre 16 píndoles artístiques i que fuig dels convencionalismes, una característica que lliga de ple amb la voluntat del FIT, el Festival de les Noves Dramatúrgies. La gent quan entri aquí no sabrà on està, veurà un teatre diferent, no veurà un espectacle convencional, el sorprendrà segur i, per tant, és el que busquem com a leitmotiv del festival. No? Noves dramatúrgies, nous llenguatges escènics i que la gent es sorprengui constantment amb el que veu. Els 24 actors del bordell artístic cobrirà la quarta edició del FIT han acompanyat els responsables del festival i de Repsol en la signatura d'un conveni pel qual la companyia industrial aporta 35.000 euros a un FIT que des d'enguany serà anual i que s'obre tot tipus d'expressions artístiques. La prova, el cartell d'enguany. Fins al 23 de juliol, música, dansa i teatre. I també, com a novetat, un concurs, el Young FIT, en què 6 companyies europees presenten les seves novetats. És el primer dels concerts del Festival Internacional de Música Costa Daurada a Altafulla. Aquest festival, amb centre neuràlgic a Salou, vol promoure la música clàssica al territori, per això passejarà durant aquest estiu formacions musicals estatals i ucraïneses amb concerts a llocs emblemàtics de diferents localitats. Altafulla, el primer d'aquests concerts, ha arribat de la mà del duo Leòpolis, a la plaça de l'església d'aquesta població. Amb ells acabem avui. Moltíssimes gràcies per la seva companyia. Fins demà, que vagi bé. Thank you.